Avui ens acompanya l'Adrià Maestro, que ell és especialista en ciberseguretat a Infordissa i ens ajudarà doncs, a identificar aquestes principals amenaces a les quals s'enfronten les empreses i també ens donarà pautes i recomanacions bàsiques per conèixer i reconèixer i evitar així doncs, incidents en seguretat. Dir-vos que la sessió està sent gravada i que així després us les podrem compartir i podreu recuperar. I també comentar-vos que si teniu algun dubte o alguna pregunta que vulgueu fer a l'Adrià, les podeu escriure al xat o al final obrirem un torn de preguntes i s'us contestaran. Res més, dono pas a l'Adrià i que tingueu una bona sessió i sigui molt profitosa per tots. Endavant, Adrià, quan vulguis. Molt bé, Eva. Moltes gràcies. Bueno, abans de res, bon dia a tots i a totes. Demanar-vos disculpes abans de començar aquest webinar, perquè bueno, potser noteu que tinc una mica de tos i disculpeu, però no la puc evitar, així que ja us ho avanço. No res, avui tindrem un webinar impartit per mi. Vale? Intentaré tractar aquest webinar, aquesta estoneta, com si fos una conversa, vale? perquè ho vull fer de la manera més natural possible. I abans d'entrar en temari, us ficaré un vídeo, d'acord? Perquè pugueu entendre una mica de què pot anar aquest webinar, vale? De seguretat informàtica i ciberdelinqüència. Després parlarem molt més d'aquests conceptes. Però sí que m'agradaria posar-vos en context amb aquest petit vídeo. Vale? És important, abans que veieu el vídeo, és important que extraiem algunes idees del vídeo. Per això us ho dic abans que veieu el vídeo. Vale? Aquest vídeo intenta introduir una mica el context actual de les amenaces digitals. Vale? El que vull és que entengueu perquè la ciberseguretat ja no és només un tema tècnic. D'acord? Ens hem de situar a la realitat amb la que conviuen avui nosaltres, vosaltres i totes les organitzacions que cada vegada estem més connectades, cada vegada és un entorn més digital. D'acord? Llavors, us demano que mireu amb calma, és molt curt, és un minutet, i que intenteu extreure aquestes idees i aquests conceptes del vídeo. ¿Vale? Bueno, aquest vídeo és un vídeo molt simple, però crec que s'entén perfectament el que vol transmetre, d'acord? I és una mica la frase que surt al final del vídeo, i és que amb un sol clic pots veure trontollar una mica la teva vida en general. Comença a perdre calés el número de compte, de la seva compte, es comencen a esborrar fotografies de les seves famílies, li remenen tots els papers a casa. Llavors, això és un vídeo una mica més lligat potser a la vida personal, però és extrapolable a qualsevol àmbit de la vida. En el cas en el que ens afecta a dia d'avui i el que parlarem d'aquest webinar és una mica més en l'àmbit de l'organització. ¿Vale? Llavors, justament, el que ens ensenyava el vídeo és precisament el context en el que operem avui les empreses. ¿Vale? Són petites accions que poden tenir conseqüències molt grans. Aquest home l'únic que ha fet és un clic i s'està remenant la seva vida per complet. Llavors, partim d'una petita acció, però les conseqüències són molt grans. ¿Vale? Llavors, especialment quan parlem, que és del que parlarem a dia d'avui, del que parlem d'informació o dels sistemes digitals que teniu a les vostres empreses. ¿Vale?
Bueno, no m'ha presentat, preguntar-me que em presenti. Vale? Jo soc Adrián Maestro, ja ho he dit l'Eva, soc consultor IT i de seguretat de la informació. Aquí va un tercer concepte diferent. Parlarem de seguretat informàtica, ciberdelinqüència i seguretat de la informació. Parlarem. Ja fa uns anys que treballo en Fordisa. Jo treballo al departament d'IT i la meva feina és simple, però crec que molt important, i és ajudar a les empreses a entendre el context organitzacional. És un altre concepte que escoltareu que repeteixo molt, context. Vale? En aquest cas, context organitzacional i tecnològic. Per què parlem o per què parlo d'això amb les empreses quan tinc reunions o quan fem consultoria? Doncs perquè intento que a través de que entenguin el seu context, de que entenguin la tecnologia que utilitzen en el dia a dia o que aprenguin a identificar quina és la informació important per a la seva pròpia empresa, a través d'això crec que és la forma més fàcil o més actualitzada d'evitar els perjudicis derivats d'una manca de seguretat adequada. Vale? A vegades no és una manca de seguretat, sinó una manca de seguretat adequada, vale? Perquè a vegades fiquem el foco on no toca i crec que parlant de tot el que parlarem avui tenim moltes més capacitats, tenim un context molt més clar d'on hem de ficar el foco quan parlem de seguretat o quan parlem de què és el que volem protegir. Vale? Llavors, en aquest webinar, en definitiva, i per resumir, no parlarem només de tecnologia, vale? És una part molt important, però no és l'única que hem de tractar, sinó també parlarem de com la seguretat impacta en el negoci, com les persones impacten en la seguretat i com és el dia a dia de les vostres organitzacions en aquest àmbit. Vale? Llavors, aquí tenim el primer títol, és el títol del webinar, Conscienciació en seguretat informàtica i ciberdelinqüència, i jo afegiria en falta el tercer concepte, que és la seguretat de la informació. Vale? Cada vegada que anirem avançant, el webinar l'he plantejat una mica per blocs perquè anem fent junts com un camí dintre d'aquests conceptes i arribarem a una part molt pràctica, que entenc que és la part que més interessa, entenc que és la part que més suc podeu treure com a empresa, però sense parlar de tot el que parlarem al principi serà impossible que entengueu per què plantegem un tipus de sistema de seguretat. Vale? Llavors, la xerrada d'avui, ja us ho he dit abans, jo no pretenc repassar una vegada més els conceptes de sempre. Vale? Aquest tipus de webinars sempre parlen de phishing, dels tipus d'atacs, definicions tècniques, de lo que es parla habitualment. El meu objectiu és un altre. Jo el que vull és ajudar-vos a entendre per què la seguretat us hauria d'importar. D'acord? Que sigueu vosaltres els que decidiu apostar per la seguretat de les vostres empreses i que entengueu per què us ha d'importar si formeu part d'una organització. D'acord? Això està pensat per a treballadors, per a gent, potser un dels sectors més importants que han d'entendre de què va tot això és la part de la direcció, o inclús altres empreses com Infordisa o altre tipus de proveïdors de serveis que sou partners d'entitats, vale? O d'organitzacions. Llavors, pel que a mi respecta, no serà una exposició tècnica, vale? No parlaré amb vocabulari complicat, ni en termes que ni nosaltres mateixos moltes vegades fem servir en el dia a dia, tot i que quedin molt bé en els webinars, vale? Però el que sí que vull és traslladar-vos la meva manera d'entendre la seguretat. D'acord? És el mateix enfoc que jo utilitzo amb els clients. Llavors, ajudar-vos a entendre el context, que tingueu capacitat de prendre decisions, saber per què han de fer què hem de fer, perdona, saber què heu de fer quan teniu un problema dintre de l'empresa, perquè no tot es tracta d'evitar els problemes, sinó moltes vegades també es tracta de saber o tindre capacitat d'actuar quan el problema ja el tenim. D'acord? En seguretat és molt important entendre que no sempre podem eliminar tots els riscos, no sempre podem tindre tot l'ambient tecnològic, la nostra xarxa, el nostre personal controlat ni format. Llavors hi haurà vegades que ens haurem d'enfrontar en aquests riscos i a les conseqüències de lo que puguin generar aquests riscos. Vale?
Llavors, passem al primer bloc, d'acord? Per quedar-vos amb aquest concepte. No serà una xerrada tècnica, és una xerrada per entendre per què la seguretat ens ha d'importar, d'acord? Llavors, iniciem el primer bloc, és una introducció al context, d'acord? Llavors, per iniciar aquest primer bloc sobre el context actual, aclariré els tres conceptes que ja us he introduït, val? Els tres conceptes que per mi són claus i que heu d'entendre abans de començar a parlar de tota la resta, d'acord? Per què són claus? Perquè crec que si es barregen poden generar un problema, ¿vale? I com que no significa el mateix, s'han d'explicar. Llavors, moltes vegades quan parlem de la seguretat informàtica, de ciberseguretat o de seguretat de la informació, parlem com si fossin sinònims. I pot ser un error o inclús ens podria portar a males decisions, d'acord? Segons amb la persona que estigueu parlant, hem d'entendre de què és el que estem parlant. Llavors, en un primer punt, la seguretat informàtica, ¿vale? Era el primer concepte del títol del webinar. Doncs la seguretat informàtica és tot allò que es centra o que fica focus en la protecció dels sistemes informàtics, ¿vale? I de la tecnologia. Per exemple, crec que és el concepte més fàcil d'entendre. És tota la seguretat que es dedica a protegir ordinadors, servidors, xarxes, aplicacions, etc. ¿Vale? És la part potser més tècnica i més pràctica de tot el que poguéssim parlar. Segon concepte, ciberseguretat. ¿Vale? Aquesta part és la que fica el focus, especialment i específicament, és molt més específica, en la protecció davant de les amenaces digitals. La seguretat informàtica pot ser que no actuï en protegir-nos en cap moment, ¿vale? Perquè són bones configuracions, bones praxis, un tallafocs, però pot ser que no actuïn. Quan parlem de ciberseguretat ja són totes aquelles accions que sí que ens estan protegint davant d'amenaces digitals, ¿vale? És a dir, d'atacs que arriben a través d'internet, a través del correu electrònic, a través de la xarxa o de tots els serveis en línia que a dia d'avui s'utilitzen. D'acord? I el tercer concepte, que crec que per mi és on volem arribar, crec que és l'objectiu de ficar en pràctica una bona seguretat informàtica i una bona ciberseguretat, és arribar a la seguretat de la informació, ¿vale? Perquè aquest concepte té un abast molt més ampli, però és el que avui vull que entengueu i és el que avui feu vostre, la seguretat de la informació. ¿Vale? Aquest concepte no s'entra només en la tecnologia, sinó en la informació en si mateixa. En aquest cas ens és igual sota quin suport estigui la informació, però evidentment la gran part de la informació a dia d'avui a les nostres empreses i a les vostres empreses s'executa en equips tecnològics. ¿Vale? Però la seguretat de la informació té un abast molt més ampli que agafa tota la informació que gestioneu, independentment d'on estigui, o en quin format, sigui digital, en paper, sigui en converses, sigui en correu, sigui en documents compartits. ¿Vale? Llavors, entendre aquesta diferència crec que per mi és clau, perquè si no protegim, o sigui, quan nosaltres parlem, o jo, quan avui parlaré de la seguretat, no estigueu pensant constantment en que protegim els sistemes, en aspectes tecnològics, d'acord? No protegim els sistemes per si mateixos. El que fem és protegir la informació i el negoci que depèn d'aquesta informació. ¿Vale? Vosaltres no treballeu gràcies a que un ordinador funciona, perquè si un ordinador funciona, demà agafem un altre, el substituïm. Vosaltres treballeu gràcies a que teniu una informació, després parlarem de quin tipus d'informació, ara per ara ho deixem com a concepte general. Vosaltres treballeu perquè teniu una informació que us permet fer negoci, us permet complir amb la missió i amb la visió de les vostres empreses, ¿vale? Que ens permet guanyar calés, que us permet donar un servei. Això és el context de l'empresa i això és el que hem d'analitzar per determinar com ens hem de protegir. Evidentment, la part dels equips, la part tecnològica i la part més pràctica està dintre del sac, però no és el concepte més important. ¿Vale? Llavors, quedeu-vos amb aquesta idea. Seguretat informàtica, ciberseguretat i seguretat de la informació, que no són el mateix. ¿Vale? Veureu que cada vegada que avancem en les diapositives, cada vegada anirem baixant
un esglaó i anirem aprofundint una mica més en la part de seguretat. Vale? Ara per ara ens estem ubicant. Crec que també és una informació molt, molt útil per a les empreses, per a la gent de direcció i per a qualsevol perfil. Llavors, us he parlat, us he fotut aquí una mica de xapa sobre 3 conceptes, però per què és important parlar d'aquests conceptes? Doncs perquè el panorama d'amenaces està en constant evolució, està en constant creixement i perquè els vectors d'atacs cada vegada es diversifiquen més. Diguéssim que l'escenari està canviant. I com l'escenari està canviant, nosaltres ens hem de formar més, hem d'ampliar la nostra visió. I quan jo tinc una reunió amb els meus clients, el que pretenc és això. Vale? Llavors, quan parlem de seguretat, és molt important entendre una cosa, que és el que us deia al principi, que no estem únicament protegint ordinadors. Vale? No té un ordinador, el servidor o una aplicació en si no té valor per si sol. Vale? El que realment té valor és la informació que contenen, el negoci que depèn d'aquesta informació. Vale? Llavors, si estem dient que el panorama està canviant, que el context està canviant, quan tenim un incident de seguretat, el problema ja no és que estiguin dintre, que hagin entrat en el sistema o que hagin trencat les nostres defenses, sinó el que això provoca. Vale? Llavors ja comencem a parlar de conseqüències reals. Si deixem d'un costat la preocupació de ostres, ha fallat la protecció de l'endpoint, ostres, ha fallat la protecció del tallafocs. Crec que ja hem de començar a donar per fet que aquesta protecció funcionarà, que aquesta protecció farà el seu servei. I hem de començar a parlar de les conseqüències reals, que és el que ens farà ubicar-nos al lloc de l'esquema on realment hem de ficar focus i on realment hem de prendre decisions. Vale? Llavors, començarem a parlar de conseqüències reals. Serveis que queden parats, arribem a les oficines, no podem treballar perquè no tenim accés als servidors, però ens hem de preocupar per què els servidors han deixat de funcionar. Dades que perdem o que queden filtrades, clients que deixen de confiar en nosaltres perquè hem hagut d'avisar de que hem tingut un incident de seguretat, perquè estem obligats a avisar, rebem una sanció econòmica, rebem requeriments legals perquè hem tingut un problema de seguretat. Això és el que realment importa, d'acord? I això no es pot solucionar pensant en quin tipus d'antivirus instal·lo o pensant en quin tipus de tallafocs contracto. Vale? Perquè aquí, en aquestes conseqüències reals, ja comença a entrar en lloc un factor humà. I el factor humà no es compra, a priori. Vale? Si entenem que la majoria d'atacs no comença amb un problema tècnic, vale? La majoria d'atacs no és una fallada tècnica sofisticada, com podem veure en vídeos o en pel·lícules. Un problema de seguretat comença per una persona normal fent la seva feina. Comença per una persona normal fer un clic com el que fa cada dia en el seu lloc de treball. Comença donant resposta fent o enviant un correu, donant una resposta amb un correu electrònic. Un problema tècnic, un atac, comença amb una contrasenya reutilitzada. Tantes vegades com vulgueu. Penseu en vosaltres mateixos, en persones, en companys, inclús en directors, en els vostres jefes, contrasenyes reutilitzades. Llavors, això per mi no significa que l'usuari sigui el problema en si. El que vol dir és que el sistema ha d'estar dissenyat per assumir que les persones ens equivocarem. D'acord? Si comencem a dissenyar els sistemes assumint que les persones s'equivocaran, serà molt més fàcil de dissenyar un sistema de protecció i serà molt més real. Vale? Serà molt més real. Perquè la seguretat, ara per ara, trobareu a consultors, penseu que això és la meva perspectiva, és la meva visió dels anys que tinc d'experiència, de la formació que tinc, de les situacions que m'he trobat o possiblement dels clients amb els que jo tracto o els que jo els gestiono aquesta part de seguretat.
de les necessitats que tenen els meus clients. He extret aquesta visió i per mi la seguretat a dia d'avui no pot basar-se només en una sola cosa. La seguretat no pot basar-se només en tecnologia. No pot basar-se només en normes, com la ISO 27001, com l'Esquema Nacional de Seguretat, i molt menys es pot basar només en formació. Tots tres conceptes han de conviure. D'acord? No, si creieu que sou una empresa que esteu ficant molt de foc en tecnologia, abordeu les altres dues potes d'aquesta part de la seguretat. Reviseu la normativa, reviseu la governança, parleu amb algú que us ajudi a tindre una política de seguretat, que us ajudi a determinar quins són els controls de seguretat que necessiteu en la vostra empresa. I si creieu que no esteu fent formació als vostres treballadors o a la vostra organització, formeu els treballadors. Vale? Per una formació contínua, no una formació puntual, una formació contínua. Perquè la seguretat efectiva, per mi, necessita de la combinació d'aquests tres elements. Vale? Una part tecnològica, que ens posi barreres, que detecti les amenaces, una part de processos, que indiqui què fer quan alguna cosa passa, i, evidentment, la part de conscienciació. Perquè tots hem d'entendre, tots els treballadors han d'entendre o han de saber identificar riscos i actuar a temps. És una part molt important. Vale? Quan aquestes tres coses, quan aquests tres conceptes treballen en conjunt, la seguretat deixa de ser un mal de cap. I és quan llavors és un element que està protegint el negoci, que us donarà tranquil·litat, que us donarà confiança. Llavors, per això avui estem parlant d'aquests tres conceptes, no només d'un, no només centrar-nos a la part tècnica, no només parlar dels tipus d'atacs. Això us ho han explicat 1000 vegades. Teniu informació a tot arreu, de lo que és un atac de phishing, de quines són les conseqüències, de com es pot evitar, de quines són les bones pràctiques. Ara, jo el que vull és explicar-vos això, el canvi de paradigma, el context en el que estem a dia d'avui a través d'aquests tres conceptes, ¿vale? Perquè crec que és molt útil. Llavors, per parlar d'això, evidentment hem de parlar de dades i tendències recents. I aquí podríem parlar de dades numèriques. Podríem parlar del tant per cent de ransomware, com ha pujat del 2024 al 2025, quines són les estadístiques, però tornem al mateix. Parlem de lo de sempre. ¿Vale? Aquí la idea fonamental és que no estem parlant només d'un augment del nombre d'atacs, sinó d'un canvi estructural de la manera en què ens ataquen. La manera d'executar aquests atacs està canviant. Crec que és més important entendre com està canviant la manera en la que ens ataquen, entendre o saber que està pujant un 25%, un 30% els atacs en ransomware. ¿Vale? El que sí que està clar és que l'auge del ransomware ens ho demostra clarament, això. ¿Vale? L'objectiu ja no és trencar el sistema, sinó parar-nos al negoci. Perquè els atacats saben que quan una empresa no pot operar, la pressió és més elevada i el dany és immediat. Per què? Perquè quan fan una encriptació de les nostres dades i no podem treballar, què estan fent? Evitar que nosaltres puguem produir, evitar que nosaltres puguem donar els nostres serveis. Això ens està generant un dany al moment. Si no podem treballar, no facturarem. No podrem portar a terme la nostra missió com a empresa o com a organització o com a entitat. I ells això ho saben i això s'utilitza. S'utilitza per què? Doncs per reclamar un pagament a compte, per alliberar la informació que tenen, per exemple. Això és el més pràctic, també ho he escoltat un munt de vegades. ¿Vale? Per què és important parlar del creixement de les eines d'atac? Això també és clau. Perquè ja no cal ser un expert per llançar atacs sofisticats. Avui qualsevol persona podria generar un atac, hackejar els nostres sistemes, ser ciberdelinqüent. Evidentment, hi ha nivells d'aquestes persones. Quan més coneixement tingui, segurament atacs més elaborats podrà llançar. Però a dia d'avui, amb les eines que tenim, amb la intel·ligència artificial, que serà un concepte que intentaré
desviar una mica, però, evidentment, podria anomenar intel·ligència artificial en cadascun dels conceptes que estic parlant. Però la intel·ligència artificial està ajudant a que el creixement dels atacs sigui exponencial. Perquè qualsevol pot comprar, qualsevol pot jugar o qualsevol pot reutilitzar eines per perpetrar un atac. ¿Vale? Una eina per llançar de forma inclús automatitzada, phishing, ransomware, suplantacions d'identitat. Això a dia d'avui ja no té un cost material que signifiqui una barrera perquè ens puguin fer mal. ¿Vale? D'això heu de ser molt conscients. Les típiques frases de no, ningú voldrà atacar la meva empresa, jo no sóc ningú, jo facturo menys de no sé quan. No funciona així. Són atacs automatitzats. Són atacs aleatoris, moltes vegades. Simplement ens trobem en el radar. I si no complim amb els tres conceptes que us parlava de tecnologia, de processos i de formació, l'atac tindrà èxit. ¿Vale? Ja no serveix això de soc una empresa petita, soc una empresa... No, no. Tot dependrà de la informació que tu generis, tot dependrà del negoci que tu facis amb aquesta informació, llavors adaptarem a nivell de seguretat a aquest nivell també d'informació. Però això no significa que no es tracti la seguretat. Es tractarà de la manera que correspon, es tractarà segons el context de cadascuna de les empreses, però no significa que no s'hagi de tractar perquè són més petits. S'haurà de tractar d'una altra manera, potser. D'acord? I per últim, el concepte de l'expansió de l'abast dels ciberatacs. Això és una altra realitat. L'atac ja no s'està limitant a un servidor, ja no s'està limitant a atacar la xarxa corporativa. Perquè avui, si feu una ullada a tota l'exposició tecnològica i de connexió que tenim com a empresa, correus electrònics, núvols, dispositius mòbils, el funcionament o l'ús del teletreball com a una part més, com una extensió més de l'empresa, o tots els clics que fem a les xarxes. És evident que l'abast i l'expansió de l'abast dels ciberatacs ara mateix és gegant, és molt gran. ¿Vale? Llavors, tot això, tornem a connectar-ho directament amb el que comentàvem tot abans. ¿Vale? Hem de canviar els objectius. L'objectiu de la seguretat ha canviat. Ara no protegim els equips, sinó que protegim la informació i els processos de negoci. Evidentment, centrarem en els processos de negoci que depenen de la informació rellevant que tenim. Ara veurem com identificarem aquesta informació i a partir d'aquí podrem protegir els processos de negoci que depenen d'aquesta informació. ¿Vale? Llavors, obrim un segon bloc. Ara ja hem parlat de tot el que és el context, hem parlat de conceptes nous. Intento que siguin conceptes que no hagueu escoltat tan habitualment com altres conceptes més tècnics, ¿vale? Però obrim aquest segon bloc. El bloc de la responsabilitat individual i corporativa. ¿Vale? Quan interioritzem que és important entendre que un incident de seguretat no és un problema tècnic, entendrem de qui és la responsabilitat. ¿Vale? Quan hi ha un incident, normalment pensem en que és un tema d'IT, que és un problema del tècnic, que és un problema del programa de protecció que tenim contractat, que el sistema ha fallat, que el servidor ha caigut, que les eines no funcionen. I aquí crec que tornem a equivocar-nos. ¿Vale? Perquè l'objectiu dels atacants, l'objectiu real, no són els sistemes. És el que us deia al principi, és afectar el vostre negoci. Un atacant què buscarà? Buscarà parar els serveis perquè no pugui treballar, buscarà generar retards en les entregues amb els vostres clients, amb els vostres proveïdors, intentarà extraure informació per poder vendre-la, per extorsionar-vos, intentarà provocar un dany reputacional.
Vale? Generar, intentarà generar que rebeu multes, o serà una conseqüència del seu atac, que rebeu multes, que tingueu sancions econòmiques regulatòries. Llavors, ara que estem parlant de responsabilitat, volia explicar-vos això perquè entengueu que la responsabilitat està compartida. Quan això passa, quan tenim un atac, el problema ja no és tecnològic. Quan tenim un atac, la part de la tecnologia ja l'hem sobrepassada. El problema és operatiu, el problema serà econòmic, el problema serà reputacional. ¿Vale? El punt clau del que estic parlant és que entengueu que un atac no sempre comença explotant una vulnerabilitat tècnica. ¿Vale? No sempre. És evident que sí, però avui us vull parlar d'altres maneres de rebre un atac. ¿Vale? No sempre comença amb una vulnerabilitat tècnica, no sempre comença amb una desactualització dels sistemes. Moltes vegades l'atac comença amb situacions molt quotidianes. El correu que rebem i que sembla legítim, la trucada fent-se passar per un tècnic o un comercial de Microsoft que sembla molt convincent, la credencial, les contrasenyes reutilitzades que parlàvem al principi, el clic que fem, empreses, perquè fem moltes coses a la vegada, perquè hem tingut un mal dia com a treballador, i fem un clic on normalment no el fem, doncs avui hem fet un clic. D'acord? Llavors, veient com podem rebre un atac, crec que és un error entendre que la responsabilitat és només corporativa, ho és, perquè l'organització ha de posar mitjans, vale? Ha d'implantar processos, ha de donar suport, però també és una responsabilitat individual, perquè al final som persones i totes les persones participem en el dia a dia digital d'una empresa i d'una organització. Vale? Llavors, com a concepte clau, quan tenim un problema de seguretat, hem de deixar de pensar en que és només un problema d'IT. És un problema de negoci, que s'ha d'abordar com s'aborda qualsevol altre problema de negoci, amb una planta, amb una línia, amb una oficina d'administració. És un problema de negoci. D'acord? Llavors, continuem profunditzant una mica en aquesta part del factor humà per anar avançant, d'acord? I això pot sonar una mica fort, com que el factor humà és l'eslabon més feble, però és així. És així. Vale? Quan analitzem els incidents reals, veiem que tenim un patró molt clar. La majoria dels atacs no comencen explotant la vulnerabilitat tècnica, no comencen fent un hack sofisticat, comencen amb la persona. Amb les situacions quotidianes que us explicava abans. El correu legítim, la trucada, el missatge amb urgència. Vale? I això com es fa? Amb enginyeria social. Enginyeria social és tot un seguit d'eines que aquestes persones, que aquests delinqüents, que els ciberdelinqüents utilitzen per aprofitar-se de la feblesa que té l'ésser humà, que és la confiança. Nosaltres com a persones confiem per defecte, potser no tothom, però podem parlar de que per defecte confiem, volem confiar, i això s'utilitza per fer-nos mal. Vale? Ara l'atacant ja no necessita trencar els sistemes. Si pot convèncer algú perquè li doni accés al sistema, és molt més fàcil, tinc un accés legítim i segurament, de moment, no estic cursant una il·legalitat. He demanat que, per favor, em donin accés al seu ordinador i aquell treballador m'ha donat accés al seu ordinador, sense preguntar-me qui soc, sense preguntar-se a ell mateix si això és normal. Vale? Llavors, hem d'entendre que per molt que el factor humà
sigui la porta d'entrada a dia d'avui més utilitzada, moltes de les persones no fallen perquè no sàpiguen, ¿vale? Tot i que sapiguem de lo que estem parlant i quines són les conseqüències que pot haver-hi si jo dono accés a una persona que no hauria de tindre accés al sistema, per exemple, això també pot ser perquè treballem sota molta pressió, perquè tenim presses, perquè estem gestionant moltes tasques alhora, perquè cada vegada utilitzem eines digitals que són més complexes, d'acord? Fem actualitzacions en els sistemes i com a treballadors també hem d'acostumar-nos a treballar amb les noves eines digitals. Llavors, també seria un error focalitzar tota la culpa sobre el factor humà. ¿Vale? Seria injust. Injust i ineficaç. Perquè, tornem a lo del principi, si fiquem foco només en conscienciar els usuaris, en formar els usuaris, molt segurament estem donant de costat als altres dos conceptes. Llavors tornarem a estar en un punt ineficaç. D'acord? El problema real no és que algú s'equivoqui. El problema és que no estem dissenyant els sistemes de seguretat i de protecció preparats per a l'error humà. Si tinguéssim en compte que els humans ens equivocarem, molts dels sistemes haurien de canviar, perquè no són lo suficientment segurs per a contemplar el que pugui passar si una persona s'equivoca. ¿Vale? Llavors, ara que hem parlat de la responsabilitat, que hem parlat de quin podria ser el vector d'entrada més utilitzat a dia d'avui, parlem de les conseqüències. Parlem de les conseqüències. Quan tenim un problema, un incident de seguretat, això deriva en unes conseqüències. D'acord? Conseqüències com pèrdues econòmiques immediates, paralització dels serveis, danys reputacionals, multes, sancions reguladores, perdó. Llavors, si coneixem les amenaces i existeixen solucions, la pregunta lògica seria, o la pregunta que es podríem fer, vale, Adrià, si tenim tanta informació, som conscients de tot el que hem d'abordar quan volem protegir la nostra organització, per què els atacs tenen èxit? Per què no podem minimitzar al mínim o inclús al zero l'impacte d'una amenaça? Doncs perquè quan tenim un incident de seguretat no es produeix per una sola causa, ¿vale? Sinó és una combinació de diferents factors. I aquests factors es repeteixen en moltes organitzacions. Per això té èxit. D'acord? Aquests factors que poden fallar, normalment els més habituals són pues, que tenim massa confiança en la tecnologia, com per exemple, d'acord? Massa confiança en la tecnologia com a única barrera de seguretat, que tenim processos però no són clars o són desconeguts. O sigui, un 10% de la plantilla no coneix quin és el procés que ha de seguir quan detecta un comportament anòmal en el seu ordinador. Ningú li ha explicat amb qui ha de parlar quan detecta un comportament anòmal. Si ell no ho sap, significa que tenim un procés que no és clar, per molt que existeixi. Que fem formació, però la fem puntual, no és una formació continuada, o no està adaptada al dia a dia d'aquells treballadors. Quan jo us parlava del context de la vostra empresa per identificar quina és la informació més important i més rellevant que us permet portar a terme els vostres processos de negoci, és per no aplicar controls sense sentit. Doncs la formació és igual. No podem fer una formació puntual sense sentit. Hem de fer una formació contextualitzada perquè els treballadors entenguin quin és el seu entorn, quins són les seves amenaces, quins són els seus riscos i quines són les bones pràctiques que ha d'aplicar en el seu entorn, no de forma general. ¿Vale? I depenem molt del comportament perfecte de l'usuari. Pensem els departaments d'IT, organitzem el nostre sistema de protecció pensant en que l'usuari no fallarà. I això és l'error. I que ha marxat. ¿Vale?
Llavors, si esperem que les persones no s'equivoquen mai, en lloc d'assumir que l'error és part natural del treball diari, tornem a tenir un problema amb seguretat. Les organitzacions més madures no són les que pateixen, les que no tenen incidents de seguretat, la que no té una violació de seguretat. Les organitzacions més madures i que demostren un nivell de seguretat, seguretat informàtica, ciberseguretat i seguretat de la informació, són aquelles que poden detectar abans que un altre un comportament anòmal en el seu sistema. Són les que poden respondre millor quan ja tenen l'incident detectat o que tenen capacitat per reduir l'impacte real sobre el negoci. Ja tenen l'incident, l'impacte s'ha produït, però tenen una capacitat de reduir aquest impacte en aquell moment, l'impacte real sobre el seu negoci. Fixeu-vos que ja no estem parlant en no rebré un atac, sinó estem parlant en com em comportaré abans de rebre l'atac, durant l'atac i després de l'atac. I hem de començar a donar per fet que tindrem un atac. Hi ha aquelles barreres tecnològiques, aquelles mesures de seguretat informàtica, l'atacant ja les ha sobrepassat. Ara ja hem de començar a ficar focus, i ara aquí és ja quan comença aquesta part del webinar, potser més de servei, de producte, de quin és el sistema de seguretat que s'ha d'implantar a dia d'avui o quin podria ser el més útil a dia d'avui, és quan entenguem això. ¿Vale? I el que està clar és que això no s'aconsegueix amb una sola eina. No és tan fàcil. Això s'aconsegueix combinant de forma equilibrada els tres elements claus que hem parlat sempre, la tecnologia, els processos i la conscienciació. ¿Vale? Llavors, tingueu clar que els atacs tenen èxit. Els atacs tenen i tindran èxit. I no sé si cada vegada més, però sí que rebrem cada vegada més atacs. I que entengueu que no teniu un atac per falta de tecnologia. Tenim un atac perquè es combinen diferents factors a l'organització que fan que un atac tingui èxit. I hem de començar a actuar envers en aquesta possibilitat de que un atac tingui èxit. Perquè si no, teniu aquí un petit avís de que una contraseña débil llevó a la quiebra a una empresa de 158 años. Això pot semblar mentida, pot semblar exagerat, però no ho és. Aquestes coses passen. I per què passen? No hi ha una causa concreta. És una combinació de factors. És una combinació de factors. Tenen un incident de seguretat, la seva tecnologia de seguretat no és suficient, els seus processos no estan ben marcats i els seus usuaris no estan conscienciats. Podeu anar a la quiebra. I ho repeteixo, soc conscient de que pot semblar exagerat, però no ho és. No ho és, perquè es donen casos. Els podeu buscar per internet, en aquest cas és un que nosaltres vam penjar al nostre soc.infordisa.com, on anem penjant notícies, on anem penjant tips, consells. En aquest cas, vam penjar aquesta notícia. La podeu llegir, podreu veure el nom de l'empresa, etc. D'acord? Això pot passar. Llavors, perquè això comenci a passar amb menys mesura o perquè estiguem més preparats cada cop que això passi, i hem de començar a parlar de la protecció de la informació. ¿Vale? I, en conseqüència, en el compliment normatiu si es dona el cas, depenent del vostre tipus d'organització. ¿Vale? Llavors, deixant enrere tot el que hem vist, d'acord? Com a idea important, com estic fent en cada vegada que obrim un blog, ¿vale? La pregunta ja no ha de ser qui ha fallat o què ha fallat. Haurà fallat una persona, haurà fallat el sistema i haurà fallat l'eina concreta. La pregunta és, quin model de defensa necessitem per a aquest nou context? El que us heu de preguntar és, ok, les persones, el sistema i les eines ja ho tenim solucionat. Anem a pensar en el model de defensa. ¿Vale? Perquè si en aquest context, que les amenaces són constants, que hem de donar per fet que l'error humà serà inevitable, vosaltres mateixos heu d'entendre que la informació formarà part de l'actiu, formarà part de l'actiu més valuós de l'organització.
D'acord? Llavors, per això obrim aquest bloc de protecció de la informació i deixem de parlar de d'on està la culpa o què és el que ha fallat. Vale? A partir d'ara ja parlarem de com protegir la informació. Ara ja tenim clar que tot l'altre ficarem recursos per a tindre-ho controlat, però ara anem a entendre què és el que he de protegir de la meva empresa i com ho he de protegir. Vale? Per fer això, per protegir la informació, hem d'entendre tot el que implica la informació. Identificar quina és la informació més crítica per a vosaltres. Heu d'entendre com s'utilitza en el dia a dia aquella informació. I un cop que la tinguem identificada i que entenguem quina és la informació, haurem de definir com protegir-la. D'acord? Tant des del punt de vista tècnic com organitzatiu. Per molt que ho digui, mai deixarem de costat la part tècnica, la part tecnològica. Vale? Però també hem de reforçar la part d'organització. Llavors aquí, a la part d'organització, és quan comencem a parlar de compliment normatiu, desenvolupar polítiques internes i implantar un model de defensa que estigui pensat per a reduir l'impacte d'un incident de seguretat però dintre de la vostra empresa. Perquè desenvoluparem aquest model de defensa pensant en la informació de la vostra empresa, que és el que volem protegir, la informació. D'acord? Llavors, anem a parlar una mica de quina és aquesta informació. Què és la informació sensible? Què és el que hem de protegir de les nostres organitzacions? I per això he de conèixer. Aquí n'hi ha algunes dades que són informació sensible. Dades personals, dades financeres, credencials d'accés, propietat intel·lectual, una mica oblidada a vegades, però forma part del negoci sí o sí, la propietat intel·lectual. Llavors, per entendre per què un incident de seguretat té tant d'impacte en el negoci, primer hem d'aclarir què és el que realment estem protegint, què és aquesta informació. Hem de conèixer aquesta informació. D'acord? I quan parlem d'informació sensible, no parlem només de les dades. No parlem només de dades o dades confidencials en el sentit legal. Parlem de qualsevol informació que es pugui perdre, que es pugui veure modificada i que això tingui un perjudici a l'empresa o que es pugui veure filtrada. Tot això afecta directament a l'empresa. Vale? Llavors, aquí teniu alguns exemples clars d'aquest tipus d'informació. Dades personals. Vale? De dades personals, no només dades... No només es tracta de protegir les dades per compliment normatiu, sinó perquè una fuita d'informació pot trencar la confiança de clients i dels propis treballadors. D'acord? Si es veu compromeses les dades personals, potser la reputació de l'empresa es veu afectada. Afectant els treballadors, afectant la confiança dels clients. Llavors, això què significa? Significa que és una dada que s'ha de protegir. Però no només per compliment normatiu, sinó per altres conseqüències com aquestes que us comento. També tenim dades financeres, vale? La no protecció de les dades financeres, les conseqüències poden ser diferents. Podem tindre frau, podem incórrer en pèrdues econòmiques directes, podem prendre decisions errònies de negoci que ens portin per un mal camí. Vale? També s'han de protegir les credencials d'accés. Aquestes són especialment crítiques. Per què? Perquè és el que parlàvem al principi. Si jo tinc un accés lícit que aconsegueixo a través d'unes credencials que he robat amb un atac de phishing, jo com a ciberdelinqüent no necessito hackejar cap tipus de sistema. Estic entrant com si fos un usuari legítim. Com això no volem que passi, hem de protegir les credencials d'accés. I la propietat intel·lectual. Us deia que la propietat intel·lectual moltes vegades o no es comenta, o no la teniu identificada, no la teniu inventariada. Moltes vegades inventariem els actius d'informació, els equips, els servidors, els programes, però no inventaríem la nostra informació. No inventaríem la nostra documentació interna, no està inventariats els projectes, no tenim inventariades les estratègies, els nostres manuals. Tot això és el coneixement clau del negoci. D'acord?
Llavors, tota aquesta informació ha d'estar inventariada, sota el meu parer, ha d'estar inventariada per poder identificar quines són les amenaces que poden afectar els actius que estan executant aquesta informació, per determinar quins riscos es deriven d'aquestes amenaces i, finalment, entendre quin és l'impacte de que nosaltres perdem aquesta informació, perdem el control d'aquesta informació. D'aquesta manera podrem protegir-nos. Vale? I aquí, arribat en aquest punt, és quan podem tornar a connectar amb el que hem parlat al principi. La majoria d'atacs el que volen és accedir a aquesta informació per demanar-vos calés, per demanar-vos que feu accions que no sabeu que estan generant un perjudici per l'empresa a través de la suplantació d'identitats, per paralitzar la vostra activitat i que això també generi un perjudici a la producció. Per això és tan important conèixer la informació, perquè el que busquen aquestes persones és accedir a aquesta informació, per treure suc, per treure un benefici econòmic, o simplement per generar un problema a l'activitat de l'empresa. Si vosaltres mateixos no teniu informació, perdoneu, no teniu classificada o inventariada aquesta informació, serà molt difícil determinar quin és el sistema de seguretat que necessitem. Vale? I aquí em trobo amb moltes empreses que diuen ok, doncs fem una consultoria i totes les auditories que siguin necessàries per certificar-me en la ISO 27001 o per implantar un esquema nacional de seguretat, depenent del sector en el que treballeu. És un error. L'objectiu no és protegir les dades per complir amb les normes. El que volem és protegir la informació perquè d'ella depèn el nostre negoci. I si a conseqüència podem certificar-nos perquè el nostre sistema està tan ben parit, està tan ben pensat, està tan ben vinculat al nostre context d'empresa que ens permet certificar-lo, genial. Però ens trobem a moltes empreses que el que volen és complir amb la norma, de rebot protegiran o no la seva informació, quan el que haurien de pensar és la inversa. Jo el que voldria és entendre quina és la informació que tinc per protegir aquesta informació per assegurar el meu negoci. Vale? Llavors, per entendre la informació que tenim, Eva, perdona, no sé si estàs per aquí, no sé com anem de temps. Sí, estic aquí. Ara portem una horeta. Vale. Si voleu que obrim un torn de preguntes per si hi ha alguna cosa i si no tu segueixes una miqueta més i Sí. Jo crec que podem allargar fins a 1:15 com a màxim. Vale. Pues passaré una mica aquesta part, si volen obrir un torn de paraula i aniré directament a lo que seria el sistema de seguretat, vale? Que crec que ja és la part final més pràctica, no queda molt, però si volen fer alguna pregunta abans, endavant. Teniu alguna qüestió que us pugui resoldre ara l'Adrià o seguim una mica més? Jo al xat no veig cap pregunta, per tant, seguim, Adrià, i Vale. així després ja obrim el torn de preguntes. Vinga, doncs dediquem a l'última part del webinar, en aquest últim bloc, vale? Que és on parlarem de les principals amenaces i casos reals. Com tot el webinar, una mica a la meva manera. Vale? No parlarem realment de les amenaces o de casos reals dels clients. D'acord? Moltes vegades quan pensem d'un ciberatac imaginem el virus, és el primer. Jo ara quan ara mateix acabo de parlar amenaces i casos reals, doncs estic segur que el primer que pensem és virus, un missatge de rescat, el sistema bloquejat, però els incidents reals moltes vegades això no passa. D'acord? Moltes vegades no veureu un avís clar de que teniu un incident de seguretat, no veureu una alerta evident que us estigui dient el que està passant, però el que sí que hi ha són senyals. N'hi ha moltes senyals. Li diem el que són logs de seguretat. Vale? Són indicis de què és el que està passant o què és el que podria passar. D'acord?
Llavors, exemples d'aquest tipus de senyals, accessos inusuals a informació sensible, que una persona es connecti amb una unitat on hi ha informació sensible i aquella persona normalment no fa aquests accessos, això és una senyal. Ús de credencials fora de l'horari o des d'ubicacions no habitual, que una persona es connecti a treballar a altes hores de la matinada utilitzant les seves credencials, això és una senyal, vale? Pot ser que no signifiqui res, però és un comportament anòmal. Descàrrega massiva de dades, que un usuari es comenci a descarregar carpetes i carpetes d'arxius quan això no té cap de sentit, o no ho hauria de fer, o no serveix per a res. Moviments laterals dins de la xarxa o dels sistemes, aquests ja són més difícils d'identificar, però tot això són senyals. Vale? El problema és que aquestes senyals per separat moltes vegades passen desapercebudes en el dia a dia. És impossible que el departament d'IT, si no ho està vigilant, si no ho està monitoritzant in situ en aquell moment, pugui identificar o pugui detectar aquestes senyals. D'acord? Aquest és el problema. Llavors, per molt que coneixem la informació, per molt que formem els usuaris, per molt que instal·lem totes les eines de seguretat que vulguem, si no identifiquem o no detectem el que està passant, continuarem tenint un problema, oi? Llavors, és important tornar a remarcar que les mesures de seguretat clàssiques són necessàries. Antivirus, tallafocs, controls d'accessos, tota la formació que pugueu donar als vostres treballadors. Tot això continua tenint sentit, ¿vale? I mai ha de desaparèixer. Això crec que és obvi i és fàcil d'entendre. Però amb el context actual, tot això té una limitació clara. ¿Vale? D'acord? Moltes amenaces no es detectaran en el moment, sinó quan ja hagin tingut un impacte. I això ho podem solucionar. ¿Vale? Podem solucionar. Quan un incident de seguretat ja ha provocat un robatori de credencials, quan un incident de seguretat ja ha provocat un accés legítim o il·legítim utilitzat per generar, per finalitats malicioses, ¿vale? Per fer mal, quan tenim un atac lent o un atac silenciós que està dissenyat específicament per no cridar l'atenció, en aquests casos que no hi ha res clarament maliciós, al principi només es poden detectar aquestes senyals per evitar-ho. D'acord? I aquí és on volem arribar. Quan jo parlo amb els meus clients, els intento derivar en aquest tipus de sistemes de seguretat. Sistemes de seguretat que detectin les senyals, comportaments que són clarament maliciosos, però que si no tenim les eines que ens puguin monitoritzar totes aquestes senyals, serà impossible d'identificar-les. ¿Vale? Llavors, aquest tipus de sistemes són sistemes de monitorització d'esdeveniments. ¿Vale? M'agradaria que us informeu d'aquest tipus de sistemes, perquè crec que a dia d'avui són els sistemes que més poden aportar, que més valor afegit aporten a la protecció d'una empresa. Les anomenem com a CIEM més un SOC, ¿vale? I el que fa aquest tipus de sistemes, el que us deia, aquí teniu la frase entre cometes, que és observar el comportament dels sistemes i els accessos per a detectar patrons anòmals relacionats amb els actius sensibles. D'acord? Els actius sensibles seran tots aquells actius tecnològics que gestionin informació que per a vosaltres, després de tot aquest camí que hem seguit junts, tingueu com a informació important, informació crítica que pertany al vostre negoci. Aquest sistema ens permet observar tot el comportament que afecti a la protecció d'aquesta informació. ¿Vale? Llavors, com entra en joc aquesta monitorització d'esdeveniments? Doncs, bueno, és important aclarir-vos que no es tracta de vigilar les persones, no es tracta de vigilar què és el que fan les persones en el dia a dia, en els seus ordinadors. No són aquest tipus de senyals. De lo que es tracta és d'observar comportaments dels sistemes, dels accessos a la informació, de l'ús dels actius, que això és el que us explicava abans, amb l'objectiu d'entendre qui està accedint a quina informació, des d'on o quan està accedint, quin és el comportament que està executant aquell usuari, si és normal o no és normal. ¿Vale? Llavors, quan aquesta monitorització la centralitzem, d'acord? Se centralitzen totes aquestes senyals, tots aquests logs d'informació i l'analitzem de forma correlacionada,
Vol dir que una senyal per si sola potser no ens dona cap tipus d'indici, però aquests sistemes el que fan és correlacionar les senyals, diguéssim que les combinen perquè tinguin molt més sentit, perquè ens enviïn un missatge clar de lo que pot estar passant. D'acord? Això ja seria una alerta de seguretat. Llavors, això ja són plataformes. El CIEM ja és una plataforma de gestió d'esdeveniments de seguretat. Vale? És el que us deia, el que es coneix com a CIEM. Però si anem una mica més enllà, el CIEM per si sol no protegeix. Vale? Ara mateix l'únic que tindríem seria un data lake amb un munt de logs, amb un munt de senyals de què és el que està passant en els nostres sistemes. Els tenim ordenats i, a més, s'estan correlacionant. Molt bé. Però el valor està en que puc llegir tots aquests milers d'esdeveniments o senyals. El valor està en que els puc correlacionar, però aquesta capacitat l'hem de complementar. Vale? Aquesta capacitat l'hem de complementar amb el més SOC. Això és el que es diu el SOC. Vale? L'hem de complementar amb la capacitat de que un equip especialitzat pugui analitzar aquestes alertes que es generen quan les senyals es combinen, un equip que pugui prioritzar riscos, això és molt important, vale? Un equip que pugui centrar-se en el que és realment important, i això només ho pots fer amb l'experiència, vale? I un equip que respongui als incidents. Si jo tinc les senyals, tinc les alertes, però no tinc les persones que estiguin responent a aquests incidents de seguretat, doncs, tampoc estarem fent per solucionar el tema. D'acord? Llavors, quan parlem de tota aquesta capacitat, és la que aporta el SOC. Aquests SOCs poden ser propis, poden ser els vostres equips informàtics que puguin estar visualitzant totes les senyals d'aquests CIEMs, o pot ser un SOC d'una gestió externa. Vale? Pot ser un SOC contractat. D'acord? Llavors, per mi, i per intentar acabar i tancar bé aquest bloc, per mi la combinació del CIEM amb el SOC crec que a dia d'avui és una de les formes més efectives, d'acord, de protegir-nos, de reduir el temps de detecció, de millorar les respostes i de reduir l'impacte real d'un atac sobre el negoci. Vale? Tot això després d'haver deixat clar de que l'incident es produirà, de que l'atac es produirà. Si tot això no ho podem evitar, per molta inversió que fem a la part clàssica de la seguretat informàtica, que és sine qua non, un sistema de CIEM més SOC aporta una capa molt valuosa en el context actual. Vale? Llavors, vull que us quedeu amb aquest concepte clar de que si no podem evitar tots els atacs, el que hem de ser capaços és de detectar-los a temps. És l'única manera de minimitzar tot l'impacte que un atac pugui generar. Vale? Llavors, fem una revisió dels punts claus de tota aquesta reunió que hem tingut entre consultor i clients, que això és el que vull que us quedi clar. La ciberseguretat és tasca de tots, factor humà marca la diferència i conèixer les amenaces és el primer pas per poder prevenir-ho. D'acord? Llavors, penseu en classificar la vostra informació perquè és el que ens diu que és el més important per a vosaltres, és el que ens diu que és el que hem de protegir, és el que ens ajuda a entendre les amenaces, vale? El que pot passar. I el monitoratge ens permet adonar-nos a temps, però si no classifiqueu la informació i teniu molt clar les amenaces que afecten a la vostra informació, per molt que monitoritzem, potser estem monitoritzant una part que no és la que ens interessa, on tenim el problema. Vale? Tingueu molt clar que l'escenari on l'error és inevitable, que les amenaces cada vegada són més silencioses, poder veure el que està passant abans de que passi, crec que és molt important per protegir-vos. Vale? I si seguiu aquest enfocament, crec que la seguretat deixarà de ser només prevenció. Tot i que us sembli, un sistema de monitorització sembla que és un sistema només de prevenció, es converteix en tindre capacitat, es converteix en tindre capacitat de detecció, de resposta, de poder marcar la diferència en la protecció, perquè teniu moltíssima informació, moltíssima capacitat de detecció i moltíssima capacitat de resposta. Abans que es produeixi, durant l'atac
i després de que es produeixi. D'acord? Bueno, Eva, aquí deixo la diapo perquè la puguin seguir, perquè puguin mirar si volen. Són alguns recursos de suport, són organismes que es dediquen a donar informació a la persona que ho necessiti i que ho vulgui. I ho deixo per aquí. Crec que molts ja els coneixeu, doncs endavant. No sé si hi ha algun dubte més. Perdoneu que ha durat una mica més, però volia fer l'exposició al complet. Una cosa, Adrià, ens podràs compartir, em passaràs aquesta presentació que has fet i els hi compartiré també als assistents i així la poden recuperar i revisar per si tenen algun dubte i els hi facilitaré el teu contacte en un correu que els hi faré ara a posteriori per si volen resoldre dubtes amb tu, d'acord? Clar que sí, sense problema. Sé que en una horeta, jo que parlo bastant, no tinc temps de poder exposar a vegades o em quedo amb la sensació de que potser el missatge no ha quedat tan clar com jo volia, però la idea del webinar d'avui era aquesta. Pensar que estem fent una reunió, que estem fent una consultoria d'aquesta part d'IT i seguretat de la informació i que la gent escolti conceptes diferents que no els tècnics de sempre. ¿Vale? Que crec que el panorama canvia molt i això també significa que nosaltres com a consultors hem de canviar i veure des d'un altre prisma. Perfecte, Adrià. Veig que no hi ha preguntes, però els comentaris són molt positius. Moltes gràcies, molt interessant. Una pregunta tenim, la Cori. Per iniciar la revisió dels sistemes de seguretat de la nostra entitat, què caldria fer? Això depèn. Si em pregunten com a proveïdor informàtic, s'hauria de parlar de si teniu un departament IT, si teniu un equip d'informàtics que us puguin ajudar i nosaltres donar, diguéssim, unes pautes de per on començar si ells no les tenen o estan una mica perduts. Si aquest equip informàtic no existeix, doncs contactar directament amb nosaltres i farem l'anàlisi d'aquest context que us explicava o que us donava una mica de pinzellades perquè la pugueu fer vosaltres mateixos. Us ajudarem a analitzar aquest context d'organització, a identificar la vostra informació, a identificar quina és la informació més crítica i a partir d'aquí anar desplegant els següents passos. Com a resposta ràpida i concisa, doncs analitzeu si teniu identificada quina és la informació més important per vosaltres i a partir d'aquí aneu extrapolant si els controls de seguretat que esteu aplicant són els idonis per protegir aquesta informació. Això és el que us puc dir com a idea, com a concepte. Si el que em demana és com contractar-nos o com ajudar el seu equip informàtic, doncs que m'escrigui un correu quan les hi passeu al meu contacte i sense cap tipus de problemes. No sé si he contestat la pregunta. És una pregunta una mica àmplia, que no és tan fàcil de contestar. Pots obrir el micro, si vols, Cori, i així et serà més fàcil. Hola, ara em sentiu, sí? Sí, bon dia, Cori. D'acord, hola, Adrià, gràcies. No, ja la Eva ja ha dit que ens passaria el teu contacte i en tot cas ja parlaríem. No, la veritat és que la nostra entitat és molt petita, però i tampoc tenim, tu parles d'equip, el vostre equip informàtic ja es posarà d'acord amb nosaltres. Per no tenim ni equip informàtic, és a dir, una mica la responsable de les xarxes o de qui porta les bases de dades de l'entitat i de l'empresa i tal soc jo mateixa i per això, evidentment, tenim personal de suport informàtic al darrere, extern, però no hem entrat mai en aquest detall de la seguretat i ara us escoltava i em semblava força interessant. Per això deia que hauríem de fer com una mena d'auditoria principal per saber on estem i què hauríem de fer, però jo crec que ho tenim tot obert més enllà de les còpies de seguretat. Vale, sí, a veure, és molt habitual que entitats o organismes o empreses, potser més petites a nivell de número d'usuaris, no tinguin la inversió compartint un departament informàtic i per això estan empreses com Infordisa i d'altres que existeixen en aquest sector, per fer d'acompanyament, perquè jo mateix, la meva figura, pugui fer
de recolzament amb una empresa o per tu directament, Cori, o de la teva entitat. Llavors, sí, de les primeres accions que haurien d'emprendre seria segurament fer una auditoria. Podríem fer una auditoria de seguretat, inclou fer un anàlisi de vulnerabilitats, on extraurien tota aquella part de seguretat informàtica, tota aquella part de seguretat tecnològica, que és el més objectiu i més fàcil d'extreure, també és el més fàcil de solucionar, perquè un cop que tenim la info de què és el que està passant a nivell tecnològic, es pot fer una adequació, es pot fer els canvis que siguin necessaris, i després sí que hi ha una part d'una auditoria de sistemes, que ja és, amb l'experiència dels tècnics, anant repassant bones pràctiques i bones configuracions, però ja basant-nos en el vostre context, d'acord? No ens ficaríem aquí a revisar coses que potser ni teniu. Llavors sí que tindríem unes primeres reunions abans de fer aquesta auditoria de sistemes per entendre què us dediqueu, per entendre quina és la informació que tracteu, contextualitzar-vos tot, inclús deixar-ho documentat, i a partir d'aquí prendre les decisions i seguir els passos que millor s'adaptin a lo que necessiteu. Però sí, la gran majoria forma part, la gran majoria el que s'executa són auditories de diferents naturaleses, però són auditories. Molt bé. Gràcies. Ja estarem A tu. en contacte. Gràcies. A tu, Cori. Hi ha alguna pregunta més? Bé, doncs si us sembla bé, ho deixem aquí. Agrair a l'Adrià per tot aquest coneixement que ens ha compartit, els exemples reals i aquestes eines que segur que ajudaran a pimes, comerços i a empreses a reforçar la seva seguretat i a protegir-se, que és molt important. Nosaltres, com a cambra, seguirem impulsant sessions d'aquest tipus. Estem treballant ja de cara al 2026 i us anirem mantenint informats. Que tingueu molt bon dia i fins la propera. Gràcies. Molt bé. Gràcies, adeu.